Tothom recorda la nevada del 2010 i l'apagada elèctrica que va provocar, però el nostre convidat d'avui segur que la recorda més que ningú. Podríem dir que li va canviar la vida, perquè va ser llavors quan va descobrir la seva vocació. El Pub Gerry's és el primer lloc on va actuar i ens ha citat allà per explicar-nos-ho. Nom complet. Josep Vidal Cortés Ovide. Data de naixement. 4 d'abril del 93. Lloc de naixement. Tortosa. Actualment viu a Girona. Professió. Mag. Afició principal. Màgia. El seu ídol és Carl Sagan. un color Blau. i el seu menjar preferit. Macarrons al forn. Avui tornem amb veu pròpia, un nou programa, un nou convidat. Amb nosaltres, un mag, ja ho has dit, Josep, molt bon dia. Bones, bon dia. Només com a aclariment, Josep Vidal de nom, eh? Sí, Josep Vidal és de nom. Sí. Que la gent, suposo que et passa sovint, es confonen. Però bueno, és normal. Pensant Si que Vidal tens- sempre tothom ho té com a cognom, és normal que es confongui. En tot cas, et podem dir Josep? Sí? O Pepe, com vulgueu. Josep, ets mag. Comencem parlant d'una cosa bastant propera i és un moment important per la teva carrera. Has guanyat un premi, explica'ns. En què consisteix, què representa? Pues he guanyat, és un premi internacional que el dona una associació de mags que és internacional, es diu International Brotherhood of Magicians, i vaig guanyar el primer premi de Close-Up i a conseqüència d'aquest vaig guanyar el premi del públic i una invitació a les 4Fs, que és un congrés molt important. I bueno, és de moment tot això. Ara veurem a partir del temps què anirà representant més enllà d'un premi, una estatueta ja. Aquest congrés que comentes, quan serà? Perquè serà d'aquí bastant, no? Bueno, serà l'abril de l'any que ve. L'abril, va, d'aquí Està uns més o menys mesos. proper, però queda I en què consisteix? Pues, aquest congrés que es diu el de les 4Fs, ara té un nom raro de Flicking Fingers, no em surt, encara no sé ni com es diu ben bé. És un congrés en el que es reuneixen els millors mags de prop de tot el món i només pots accedir si tens una invitació. Llavors jo vaig poder guanyar aquesta invitació i si tot va bé a l'abril estaré allà compartint i ensenyant el que faig. I com la vas aconseguir guanyar? Què és el que vas fer? Amb quin espectacle? Explica'ns una mica. Mira, jo a Mèxic vaig intentar començar, com ja vam comentar, vaig començar a fer el que és la meva carrera artística, no? Com a mag professional, i en base a això vaig conèixer un mag que es deia Òscar Muñoz, que venia dels Estats Units i el van convidar a un congrés i ell em va recomanar anar a l'IBM, al International Brotherhood, i va veure una rutina que jo faig, que sempre he fet aquí al Gerry's, he fet sempre en els shows, i em va recomanar canviar el final. Llavors se'm va acudir una manera de canviar el final per fer-lo el més competitiu possible i vaig anar amb això cap allà i vaig tenir la sort de que agradava molt al jurat i al públic d'allà, i en base a això vaig poder guanyar aquests premis. Moltes felicitats. Merci, gràcies. Anem una mica a pams perquè anem primer pel principi, després fins a arribar a aquest concurs. Com t'inicies al món de la màgia? En quin moment tu dius, ostres, m'agrada això? Jo m'inicio amb la primera caixa de màgia que em va regalar la meva mare. No sé per què va tenir la gran idea de regalar-me una caixa de màgia per nens als 16 anys. Llavors això va anar acompanyat també de la gran nevada que va haver-hi aquí a Lloret, que ens vam quedar sense llum, com si no recordo, 3-4 dies. Sí, és una cosa així. Llavors no tenia videojocs, no tenia més estímul que la caixa de màgia. Llavors em vaig posar amb la caixa de màgia a tope a cremar-la i també entretindre una mica els que estàvem allà perquè ens avorríem com ostres i tampoc podíem sortir al carrer. Llavors va ser un d'aquells moments que vaig dir, mira, això ha sigut clau. I bueno, a partir d'aquí vaig anar aprenent, ho ensenyava als meus amics, veia que els meus amics mostraven interès, els agrada veure-ho, i bueno, s'ha anat fent com una bola de neu, s'ha anat fent més gran fins ara. Perquè se't va donar bé des del principi? Doncs donar-se bé no crec que sigui la qüestió, crec que és el tenir el ganxo, no?
que t'agradi molt alguna i tenir la motivació per aprendre, investigar, i és com un bon llibre. Encara que no t'agradi llegir, si el llibre t'atrapa, te'l comences a llegir i al final l'acabes d'un tirón, i és a mi el que em va passar. Perquè jo pregunto, en el moment que la teva mare amb 16 anys decidís regalar-te aquest joc, és perquè prèviament tu havies mostrat algun interès o tu no t'ho havies plantejat mai? No, ella creia... A veure, jo no he sigut el més habilidós possible. Jo era molt petós de petit i ella considerava que una bona manera de poder desenvolupar, millor dit, de poder pal·liar aquesta petositat que tenia era regalar-me alguna cosa que requerís precisió, detall, d'aprendre, de practicar aquesta psicomotricitat, i llavors va ser un bon regal perquè ara estic aquí gràcies a aquest regal. Clar, i ell això com ho viu? Perquè... Primer va ser algo pesat perquè tots quan comencem és mira un truco, no sé què, lo típic, no? I la família ja està farta, per dir-ho així, en el bon sentit, però ara la família en general molt orgullosa i molt contenta de que, després de tot aquell esforç d'estar hores i hores en una habitació tancat, hagin servit d'alguna cosa. Clar, dius que la família... Tu et feies pesat per la família. No sé si la part contrària també hi és en el moment que se't comença a donar bé i la màgia, i sobretot la màgia de prop, que ara en parlarem, és molt atractiva. No sé si et passa el contrari, que ara vas als llocs, vas a una festa o a un dinar familiar i és la família la que és pesada, de fes-nos un truc. Sí que passa molt. Una vegada... Això amb totes les persones que es dediquen a fer alguna cosa artística, tipus música o el que sigui, la família sempre li agrada molt ensalçar el familiar i que comenci a fer coses i passar-s'ho bé, i jo sí que és veritat que sempre porto una baralla a sobre o alguna per fer, però sí que hi ha moments que potser no em ve de gust i la gent, els meus familiars, vinga va, fes alguna cosa, i potser no em ve de gust, però ho faig perquè som família i perquè ens ho passem bé i ja. Però amb les festes amb amics també et deu passar, no? Sí, això sobretot al principi. Ara ja intento ser una mica més reservat, però aquí, per exemple, el mateix el Gerris, no em podia anar... Els meus amics s'enfaden amb mi perquè cada 2 per 3 et paren de «Ostres, fes un...» I no per res en especial, sinó perquè volen veure màgia, «Oh, fes alguna cosa, no sé què». I jo, tot motivat, vine, va, això, fem això, i els meus amics allà fent lo seu i jo fent màgia. I arriba un moment que has de dir, això és la meva feina, per tant, m'he de controlar o què? Clar, com a la vida vas madurant i vas començant a veure que la màgia és una que s'ha de fer en moments concrets, en situacions concretes i sobretot en moments que tu vulguis fer-ho, no que et sentis obligat. Això és com el que és fisioterapeuta i tothom li demana un massatgillo, no? Sí, seria com això, no? Estic fora de la feina, ara no em toca, no? Si fos cobrant em diries encara, però clar, és en plan de fes-me un favor, fins a quin punt fem favors, no? I en tot cas, Josep, has comentat que aquí al Gerris has fet moltes actuacions. No sé si el primer o un dels primers llocs on vas actuar, com va arribar aquesta oportunitat? El format que jo faig ara, que és màgia de prop, és a dir, jo estic sentat a una taula i la gent molt a prop meu i interactua amb el públic i de més. El primer, que de fet la base encara la segueixo millorant des d'allà, el vaig fer aquí, just allà, on estava el billar, el vam apartar, i allà és on vaig començar a fer el primer format que segueixo fent fins ara. I què tenia d'especial aquest format? Que té d'especial, principalment la màgia de prop et permet estudiar les eines que et dona i tu a partir d'aquí començar a construir una història, començar a construir aquests efectes o el que és l'estructura del show en si, no? Això és molt fàcil de fer amb la màgia de prop i el bonic, el que atrau molt d'això és la capacitat que tens tu de connectar amb el públic, perquè el tens molt a prop, tenen confiança en tu com per interactuar en moments concrets, el qual et pot anar molt bé o potser no tan bé, però quan et va bé, que és la majoria de vegades, ho pots aprofitar i el show es va fent gran i més gran i a més es fa espontani, és únic. Cada show que faig a nivell d'interactuació és únic i el puc aprofitar de moltes maneres. Perquè el concepte de màgia de prop no té altre secret que el fet que és una màgia que el públic el tens molt a prop. Clar, es diu a 1 metre, 2, depèn on estiguis, però normalment si és un públic reduït el tens quasi a tocar, a 1 metre. I alguna vegada t'has trobat amb algun, deixa'm-ho dir així, listillo, que ja ho he vist això, ja t'ha enganxat, s'ha col·locat en algun lloc que no s'havia de col·locar? De listillos n'hi ha molts, i això jo ho entenc, és normal. Hi ha gent que vol saber el truc i li és igual o de més.
Llavors, aquí l'habilitat jo com a mag és intentar portar aquesta gent cap a mira, això està molt guai, gaudeixo, perquè és una que porto 10 anys estudiant. No pretenguis ara venir en 5 minuts i veure que ho entens. Òbviament, alguna cosa, sí que hi ha coses que es poden arribar a veure, no? Perquè tens un fallo o alguna cosa així. Però la gràcia del mag és saber transformar la percepció d'aquesta gent i tornar-la al teu amic més que al teu enemic. No saben entendre que no és un repte mental, és un entreteniment i és per gaudir-ho. Clar, perquè la gràcia no és que la persona intenti trobar el secret que hi ha amagat, no? Bueno, hi ha efectes que a vegades plantegen això, no? Que plantegen com un repte i és part del joc. No? I el fet de plantejar-ho així fa que encara sigui més impossible. Però per lo normal, per norma general, intentem que siguin peces que es puguin gaudir, que al final el que vulguem és que la gent no es qüestioni en plan, hi ha una manera allà. No, és en plan, he vist màgia, m'ha encantat i he sortit com un nen d'allà. Il·lusions, no? Que es creï com una il·lusió. Sí, crear una il·lusió, un ambient en el que he vist de tot i m'ha encantat i no m'ho vull preguntar perquè és que és meravellós. I el fet de fer una actuació al Gerris, com arriba? Tu ho demanes? T'ho demanen ells que ho facis? Connectant amb el que em deies que la gent et demana i de més, aquí, clar, demanant als meus amics de va, fes alguna cosa, fes no sé què, vulguis o no, et vas donant a conèixer i, clar, la gent parla. I justament el germà del noi que porta el Gerris, en Xavi, em va dir, ostres, mira, què et semblaria si un dia fem aquí un show? I a part, superamable, superobert, i ojalà tothom fos així, perquè facilitats moltíssimes, i quan tens facilitats per aquesta part, tot ja va rodat, i res, així és com s'aconsegueix anar donant-te a conèixer i que la gent parli de tu. I en aquest moment és quan et planteges que això es pot convertir en una professió? Perquè tu has estudiat turisme, sí, que no té res a veure. Bueno, es pot arribar a enfocar, no? Sí? En el que és en turisme, però si ho volem plantejar a nivell acadèmic, sí, són dos mons totalment a part. O sigui, pots utilitzar per fer turisme la màgia, no? Per captar turisme, sí. Però... Tot el que sigui encarat a tractar persones es pot enllaçar molt fàcilment amb la màgia, però si estem parlant del camp de turisme en si, no. Però el turisme de Lloret sempre busca entreteniment, busca oci, i la màgia és un producte que encaixa molt bé. En cert punt sí que puc aprofitar-ho. Però en tot cas, tornant a l'arrel de la pregunta, tu estudies turisme, per tant, en aquell moment no et planteges de ser mag professional, o sí? Explica'ns una mica. Tots quan arribem a la universitat normalment anem un pèl perduts. Anem a una carrera que ens agrada, que ens ha cridat o perquè els nostres pares volen, i és quan quasi estem acabant que ens donem compte del que volem fer en realitat, però és que ja hem fet 4 anys de carrera, no? O hem canviat 3-4 vegades i encara ens queda més. Però jo ja tenia clar que la màgia era una cosa que volia portar a nivell de hobby, però amb una qualitat professional. Tot el que vingués després ja era sobre la marxa, que es diria, i vaig acabar la carrera de turisme per tenir una base a la que poder-me dedicar algun dia si en cas que no m'anés bé, i la màgia sempre estarà allà. És una cosa que puc agafar i deixar quan vulgui, no té cap més... Òbviament s'ha d'anar entrenant, però és una cosa que per sort puc agafar i deixar quan vulgui. I llavors tu acabes turisme, i què és com evoluciona, no? Des de l'actuació, el que dèiem abans, des de la primera actuació aquí al Gerris fins a aquest premi tan important que acabes de guanyar ara, què és el que ha passat? Perquè també has comentat que has estat vivint a Mèxic un temps. Sí. Explica'ns-ho tot plegat. A veure, jo quan començo a fer shows, començo a evolucionar la meva manera de pensar, el meu gust per dir això ho agafo, això no, això ho faig així, això ho faig així, començo a veure que vull apuntar cap a fora. Vull anar a altres països, fer màgia a altres països, sobretot fer màgia també a mags, que arribar a un cercle de mags i que reconeguin la meva feina. Llavors m'he donat compte que demano massa coses i això requereix molta feina. Llavors quedar-me aquí era un indicador de que si vull fer el que vull fer haig d'anar cap a fora. I vaig decidir anar als Estats Units, empapar-me de la màgia que hi ha allà, de la gent com entén la màgia allà, i això em va obrir moltes portes a anar a altres països a treballar, a provar, i Mèxic, per sort per mi, va ser un d'aquells països que vaig dir. També ve molt d'una família que vaig conèixer aquí a Espanya, es deia família Barroeta,
Em van ajudar moltíssim allà a Mèxic i em van estar recolzant en tot moment. I si no hagués sigut per ells a Mèxic, hauria sigut molt més difícil. O sigui, una família que vas conèixer aquí però que són mexicans. Sí, són mexicans i em van obrir els braços perquè, bueno, sobretot a en Guillermo, que és una persona que admiro molt, ell veia molt d'ell en el que feia i em volia apoyar, em volia recolzar i em va dir, vine cap a Mèxic i des d'allà t'ajudem en el que faci falta. I el públic és diferent segons el país? Sí. Pot estar una mica... Totalment, a veure, hi ha públics per tots els gustos, però a diferents països s'entén totalment. Per exemple, jo tinc sentit d'altres mags que a la Xina el públic no aplaudeix quan acabes l'efecte, aplaudeix al final de l'espectacle. Llavors, totes aquestes coses s'han de tenir en compte perquè, almenys a mi, un públic que no aplaudeixi quan acabo, em dóna la sensació que és un públic que o no ha sapigut entendre el que he fet perquè ho he fet malament o molt ràpid o perquè no els ha agradat. Llavors, s'ha de tenir molt en compte això, el públic a què et dirigeixes, per saber quines bromes fer, com xerrar, com plantejar les coses i sobretot aprofitar les coses típiques d'allà, perquè són el que fan veure que, ostres, mira, s'ha pres el detall de pensar això, de dir això o de fer això, i connectes molt millor al cap i a la fi. Clar, ara que comentes això, precisament, és important perquè és habitual, si més no, que els mags tinguin molt sentit de l'humor i bromegin molt amb el públic, no? Especialment quan és màgia de prop. Creus que això és important? Que és... És important. L'humor és un recurs al cap i a la fi, és un recurs que et permet connectar molt bé amb el públic i segons quin públic i a la situació que tu consideris. El problema està en saber utilitzar-ho en un balanç, no? De dir què tant humor necessito perquè el truc o el show llueixi. Llavors, arribar a aquest balanç és difícil. Tots pequem en el fet de voler fer gràcia tota l'estona i això és un recurs que s'ha d'intentar equilibrar al màxim possible. Òbviament, si et vens com un mag còmic, has de fer gràcia, si no al 100%, la majoria de l'espectacle. Però en el cas de màgia de prop sí que ajuda molt a relaxar l'ambient, a connectar amb el públic. Llavors és un recurs que sempre és important. Però hi ha màgia per tots i hi ha màgia que és més que es vegi tot maco, tot perfecte, tot elegant o que sigui més de terror. Això cada mag ho utilitza en el seu favor com ho creu convenient. Perquè tu, des del teu punt de vista, què és el que creus que ha de tenir un bon mag? Moltes coses. És un art que engloba tantes disciplines que és molt difícil poder arribar a dominar-les totes. Hi ha un llibre d'un gran mestre que coneixem nosaltres, que és Arturo Ascanio, que parla sobre que un mag ha de tenir tres coses. És ment, somriure i mans. Ment en quant a com entendre, com estructurar, somriure quan a veure's bé, a presentar bé, a ser agradable al públic, i després les mans a com tu executes la màgia. Llavors, un bon mag ha de tenir aquests tres elements, dit de manera general, al màxim nivell possible, els tres. Com més equilibrats els tinguis, millor mag seràs. Però això són, potser en casos aïllats pots tenir, potser no una estructura tan... no veure la màgia d'una manera tan bona, podem dir-ho així, però després tens una execució perfecta i la gent connecta molt bé amb tu, o saber compensar aquests tres elements i poder treure la millor versió de tu, al cap i a la fi és això. I creus que hi ha una part innata que necessites tenir, no sé si agilitat amb les mans mínim, o tot es pot aprendre? Tot es pot aprendre. El que et deia abans, la clau és la motivació i què tant d'amor i què tant t'entreguis a allò. Jo era bastant patosillo, llavors això és una cosa que se va aprenent sempre. I hi ha molta gent que diu, no, però és que jo no tinc... És que hi ha màgia per tots els gustos, per qui té mans petites, per qui té mans grans, és igual, això és ficar-s'hi i veure el que t'agrada i el que fa ser tu al cap i a la fi. Tens algun mag que t'hagi emmirallat, que sigui un referent? Moltíssims, masses. Però un que em va fer apreciar la cartomàgia d'una manera diferent, un és en Dani d'Ortiz. De fet, m'estic intentant desarrelar d'ell perquè vaig voler aprendre massa d'ell i això fa que t'emportis a voler copiar-lo, no? I quan et dones compte dius, vale, anem a deixar-lo. Però també tinc molts altres, Lennart Green, per exemple, que també és un molt bon referent, Pepe Carroll, l'espanyol, també boníssim, a mi m'agrada molt.
i a més perquè té moltes d'aquestes 3 coses. Té mente, sonrisa i manos. Era un dels més complets d'aquí i de referents et podria fer una llista, però és que ja t'he dit aquests 3 i crec que ja he dit massa, però bueno. En tot cas, has comentat que hi ha hagut un moment de l'entrevista que deies que cal entrenar sempre, no? Que sempre has d'estar practicant, reinventar-te una mica. Sempre, però, tens previst fer-ho dins del món de la màgia de prop? O qui sap si el dia de demà potser oferiràs un tipus d'espectacle més... No sé quin altre tipus de màgia hi ha, però... més escenari, més teatral. A veure, jo tinc un gran amor a la màgia de prop que fa que sempre, per molt que jo me'l volgués encaminar cap a fer escenari, sempre el voldré portar cap a màgia de prop. Sí que és veritat que estic pensant poder per abarcar més públic fer màgia de saló, que màgia de saló vindria a ser com a escenari, però més a prop tot. Bueno, la principal cosa és que es fa dret. Jo aquí ho faig sentat, això ofereix unes limitacions i la màgia de saló la solventa, no? Perquè al fer-ho dret pots dirigir-te a una sala molt més gran, molt més plena, però jo em vull especialitzar molt, vull saber fins a l'últim detall del que em dedico a fer i això només es pot, una de les millors maneres d'aconseguir-ho és dedicant-hi de ple i explorant totes les opcions. Si jo volgués fer-ho tot, costaria molt poder ser, diguem, expert en tots els àmbits al mateix nivell. Per tant, la millor manera d'especialitzar-te i ser creatiu en alguna cosa és anar a estudiar el més concret que puguis. D'aquí una mica podrem gaudir d'aquestes habilitats teves, però sempre màgia de prop amb cartes o també utilitzes altres objectes? Jo sempre he anat aprenent paral·lelament monedes i cartes. Les monedes el que passa és que et limiten un pèl més per la riquesa d'informació que tu pots donar amb monedes. Les cartes tenen una riquesa d'informació molt més gran, en la que pots jugar amb valors, amb cartes preferides, amb símbols, amb històries, però són dos tipus de màgia que juntes es complementen molt bé. Llavors jo intento ara, sobretot ara que estic intentant crear coses noves, juntar els dos per crear una riquesa visual i que sigui apreciable pel públic. I els teus espectacles també ens comentaves abans que van sempre tot l'espectacle lligat? Pot ser que ho dic bé? Intento que vagi lligat. És molt difícil d'avui per endemà fer un show que tingui una història superben plantejada, com fer una pel·lícula, que estigui molt ben plantejada, però sí que intento que vagin lligats. No m'agrada que sigui efecte 1, efecte 2, efecte 3. El que sí que puc arribar a fer és una rutina que diem els mags, que són molts efectes enllaçats per una mateixa línia històrica, ja sigui un problema, una curiositat, i després ja, si no hi ha més remei, tot i que sempre intento estructurar-me una història. Una altra pregunta que em ve al cap, no? Deies que has estat autodidacta, vas entrar en tutorials, entenem que has trobat per internet, en mags que has conegut, que també t'han ensenyat i te n'has empapat. Avui en dia, amb l'accés a les xarxes socials, tots els trucs, qualsevol persona pot arribar a esbrinar quins són els trucs, o hi ha una part que és reservada als que sou mags? Això com funciona? No sé si m'he explicat, No. Sé el que entens i és una cosa que estem constantment debatint els mags. I la veritat, el tema de que estiguin les coses revelades al YouTube, a les pàgines web, no m'importa gaire, perquè els veritables secrets o, diguem, els efectes que puc arribar a fer estan als llibres, i fer vídeos sobre això es farà ràpid i malament i segurament no estaràs explicant ni la meitat del que es pot arribar a fer. Llavors, a més, això afegit a l'interès que té la persona que visiona això, és molt probable que a les 2 setmanes oblidi el secret. Llavors no em preocupa pas per res. El problema que té això és que si vols dedicar-t'hi, veus una quantitat d'informació que és molt difícil d'abarcar. Llavors jo em vaig trobar el problema no imaginava com podria aprendre màgia, em vaig ficar a YouTube, però clar, vaig començar a aprendre coses per separat, així ràpid i malament, fins que vaig veure que dic, parem-nos, que haig de tornar enrere, haig de tornar a veure com s'aprèn la màgia per aprendre-ho bé i fer-ho bé, perquè els llibres, els DVDs dels grans mestres que comercialitzen i de més són el que, diguem, ajuden realment a aprendre
la cultura de la màgia que s'ha fet i que sempre ha tingut èxit entre els mags. Hi ha algun truc que sí que expliquis, que sigui potser més senzill i això? Perquè no sé si és habitual, i més al ser màgia de prop, que tens molt de contacte amb el públic, que et demanin, i això com es ve? Explica'ns alguna cosa que després nosaltres puguem fer amb la nostra família quan estiguem en un dinar o... Que faci jo explicable, si t'ho expliqués, podria estaria una hora només per un efecte, o dos, tranquil·lament, perquè l'estructura mental, tots els detalls són coses que requereixen de temps d'estudi i de més. Però sí que m'agrada ensenyar cosetes d'efectes així senzills, algun així matemàtic, que alimentin aquestes ganes de voler aprendre, i sempre dic això, si l'aprens bé i el fas bé, el dia que en provis me'n pots demanar un altre i t'ensenyo un altre. I intentant una mica anar-li donant caramelets que vagi agafant i a veure si es torna mag i hi ha un mag més a la societat. Encantat en aquest sentit, Sí. A mi m'encantaria que hi haguessin molts més mags, perquè així ens podem nutrir de la creativitat de tots en conjunt i fer que l'art vagi cap endavant. En aquest sentit, és a dir, els trucs acaben sent els mateixos, els trucs o efectes, no? Perquè tu li dius efectes, no trucs. Sí. Per una qüestió que... Bueno, no vull que s'infravalori la màgia pel fet de la nomenclatura, no? Perquè truc sona a truquillo, a que vols enganyar, i no és aquest el nostre propòsit. Doncs li direm efectes, tot i que sí, és igual, i cadascú com vulgui, però jo almenys des del meu parer ho dic. Però en tot cas, els efectes acaben sent els mateixos en tots els mags i després cada mag ho vesteix d'una manera o els teus són teus, amb el que tu aprens pots crear el teu propi efecte que només el fas tu? A veure, pretendre inventar alguna nou és algo bastant difícil, en el sentit de tot ja està mal dit, però dir que tot està fet és algo bastant acurat. L'únic que es pot fer és innovar en certes presentacions, en certs enfocs, no? Perspectives, i sí que és veritat que els efectes, el que és a nivell bàsic, la informació que donem, de trobar una carta, que una carta viatgi d'un lloc a l'altre, al final això ja està, ja existeix, però està aquí la gràcia del mag en saber com enfocar aquest efecte d'una manera diferent, no? Aportant sempre alguna nou. I al final és això. Comentaves abans que es podia relacionar d'alguna manera la màgia amb el turisme. De fet, no sé si estaries d'acord amb que la màgia al final es pot relacionar amb molts àmbits, perquè potser és important la psicologia, és important la física... Sí, efectivament. No? Potser és una mica transversal amb moltes coses. Sí, hi ha una frase que vaig llegir fa poc que a mi m'agrada molt, que deia que la màgia és el rei de los hobbies, perquè en si abarca totes les disciplines artístiques en una sola, però amb el propòsit de crear l'impossible. Llavors, tenint això en ment i sobretot sabent que la màgia és per les persones, es pot abarcar a qualsevol àmbit, a qualsevol camp. Ja, òbviament no sincerament, però qualsevol cosa de la màgia és molt probable que es pugui abarcar. Igualment, en moltes arts també passa això, però la màgia té aquesta naturalesa de que abarca totes les disciplines artístiques en una sola, buscant l'impossible. Llavors sí que és extrapolable perfectament. Buscant l'impossible, però d'alguna manera signant un contracte no escrit amb l'espectador, entenc, de jo faré una cosa que saps que no és impossible, però tu t'has de creure, no? I és una mica un joc, és a dir, l'espectador també ha de voler, que ho comentaves abans, no? Gaudir d'aquest joc. Jo puc ser molt bo fent màgia, però si el públic no posa la seva part, la màgia perd. La màgia perd gràcia, perd impacte, llavors és un treball dels dos. Al igual que jo he de donar el meu 100%, el públic també ha de ser obert a rebre aquest 100%. Si no està obert, és difícil poder tirar un show endavant. I és igual fer màgia per nens que per adults? No. És més fàcil, més difícil, t'agrada més, menys? És més fàcil fer màgia per adults. Els nens és un món a part. És un món a part perquè els nens entenen la realitat d'una manera molt diferent. Llavors ells potser no t'escolten, estan pendents d'una cosa i no els treus allà perquè ells volen veure el que els interessa, el que tu hagis sigut capaç de fer que sigui més interessant. Llavors els adults juguem amb moltes idees, amb moltes coses que ja creiem saber
i tot això ho juguem al nostre favor per portar-los allà on volem. I normalment l'adult que li agrada o que vol anar a agafar l'efecte i de més es deixa molt portar per aquestes idees o per aquesta manera d'entendre, i nosaltres com a mags juguem al nostre favor perquè vagi allà on necessitem que vagi. Així entenem que la teva idea és dedicar-te sempre a un públic més adult, eh? Sí, jo m'adreço sempre que puc. No perquè els nens no m'agraden ni res, sinó perquè no considero tenir alguna de qualitat per fer alguna per nens. En aquest sentit, Josep, i ja per anar posant punt i final, on vols arribar en el món de la màgia? Quina meta et poses? No sé si tens un objectiu fixat de dir, doncs, vull arribar aquí, o ja ho aniràs veient? Meta com a tal, no, perquè al final això, ficar-se una meta, des del meu punt de vista, crec que dona frustracions, mals de caps. Llavors, el meu propòsit amb la màgia és poder-m'hi dedicar al nivell que vull, és a dir, fent la màgia que jo vull, no a la màgia que estic obligat a fer per arribar a final de mes, coses així, i vull estimar la màgia el màxim que pugui, el màxim que em deixi, i deixar-me portar per això i gaudir del viatge, i ja. I ara estaràs prou un temps aquí em refereixo a Catalunya o fins i tot l'estat espanyol, o aviat tornes a marxar? Estic una estona aquí per descansar i començar... Ara també estic preparant conferències per a veure si em puc dedicar més als mags ara, i aprofitant aquest descans per tenir-la feta, i al desembre ja... Conferències adreçades a mags, vols dir? Sí, adreçades a mags. Ara tenint el premi, diguem que tinc com una espècie de carta de presentació, i vull veure si la puc aprofitar per expressar allò que vull ja més cap a mags. I marxo al desembre a Mèxic de nou. Doncs, Josep, et desitgem tota la sort del món. Moltes gràcies. Esperem que ens recordis la ràdio de Lloret, que nosaltres estarem encantats de tornar a parlar amb tu a mesura que vagi evolucionant la teva carrera. I el que farem ara és acomiadar-nos de la gent que ens està escoltant a través de la ràdio, agrair molt que ens hagin escoltat i convidar-los a buscar a través d'internet el vídeo que estem gravant, perquè ara el que farem és traslladar-nos aquí al costat a veure una mica que posis en pràctica aquesta màgia i que ens deixis a tots ben fascinats. Per tant, el que diem, a través de les xarxes socials, a través de la nostra pàgina web, podeu recuperar aquest vídeo. Moltes gràcies. Ens acomiadem dels oients de la ràdio. I ara sí, Josep, si et sembla, anirem a veure aquesta màgia de prop. Ja volia anar-hi, al principi. Doncs anem-hi. Bé, doncs ara que ja som aquí, fins ara he estat conduint ja una mica l'entrevista, ara tot teu. Em toca treballar a mi. Et toca a tu, va. Mira, demanaré, sisplau, si no t'importa, que agafis una carta. Toca una, ràpidament. Te la mires, la mostres a tothom. La tens? Sí. Ara perdo per un cantó, per aquí més o menys, i ara barreja. Sí? Perquè perdem tot rastre, perquè jo puc saber que està a la meitat, que està per algun lloc. De manera que quan més barregis, més difícil serà per mi saber quina carta... No tinc gaire destresa com tu, però... És igual. Ja? Sí, mentre quedi barrejat, suficient. Jo crec que sí. Perfecte. Molt bé. Jo en aquesta situació d'impossibilitat, per molt que intenti mirar, és impossible per mi saber perquè no hi ha rastre, però tinc dues cartes, que són els comodins, que m'ajudaran a trobar-la. Mira, tenim un per aquí i un altre per aquí. Ara la pregunta al millor, la que m'encanta fer. Saps quina és la seva funció? No. Pot ser la carta com vulgui. Mira, per exemple, si jo vull que aquest comodí sigui el 7 de piques, el puc agafar així i es transforma en el 7 de piques. Sí? Es veu bé. I si vull que torni a ser el comodí, doncs torna a ser el comodí i ja per la carta que jo vulgui. Però el que no tothom coneix és la seva funció quan estan junts. Quan estan junts fan alguna cosa encara més màgic, que és produir la carta que jo vull. És a dir, si jo et demano, sisplau, que em diguis per primer quina és la carta que has agafat. El 4 de trèvols. I fixa't, ells dos produeixen una carta que, si espero que sigui, el 4 de trèvols. Uau! I bueno, doncs ara que veient que t'ha impressionat això, vull fer alguna cosa encara més potent i jugar més amb la carta que has triat. Et demano, sisplau, si no t'importa... Aquesta mateix? Sí, anem amb el 4, ja que anem de 4, doncs demano, sisplau, que toquis 3 cartes que no tinguin res a veure amb el 4. Sí? És igual, no ens mengem veure el cap perquè és igual les que siguin. I aquesta és com aquesta. Vale, perfecte, mostra'ls al públic, el públic que tenim a casa, sí?
i pots memoritzar-les, fer el que vulguis, però no t'encarinyis perquè duran poquet. Val. Llavors, en aquesta situació, el que vull fer és fer màgia amb 4 cartes. Tu has agafat 3 que ara mateix no tenen res en comú. El màxim que tenen en comú és que són de dors vermell, com el 4. Sí? Però el que no t'he dit és que jo vull fer màgia amb 4 cartes iguals. I pensaràs, per què em fas agafar 3 diferents? Pues per crear un contrast, una imatge que va amb 3 cartes indiferents, una protagonista, la que has escollit, i només amb un toc transformar-les en 4 cartes iguals. Sí? I ara que ja estem en aquesta situació, m'agradaria, sisplau, si els pots agafar, Sí. mostrar-los orgullosa perquè has vist un miracle, Sí, la veritat estic. i anem a ensenyar-vos alguna que feia quan era més jove. Normalment el que feia era agafar 4 cartes del mateix tipus i les perdia de dors, no de cara, si no seria molt obvi. Sí? I el que feia era perdre-les per diferents punts. Un per aquí, un altre per aquí, un altre per aquí i un altre per aquí. Sí? Sí. Llavors, en aquestes condicions, amb mans buides i mago dispuesto, intentaré trobar-les. Fixi. La primera ha d'estar per aquí. Sí? Perfecte. La segona és molt ràpida. És molt ràpida fins al punt que quasi ni es veu. Quasi ni es veu. Uau. Sí? La tercera, si et soc sincer, em fa una mica de mandra, et demano sisplau que toquis una. Ets ràpida, això m'agrada. Ostres. I l'últim m'agrada molt perquè és una carta que mai està a la balla, sempre està fora. Trobant l'última, que és el 4 de piques, completant així aquesta bonica mà de pòquer i aquest rato tan guai i divertit que hem passat. Brutal, T'ha agradat? molt xulo, molt xulo. Perfecte, doncs jo contento. Doncs, Josep, només convidar a tothom a seguir-te a través de les xarxes, Gràcies. a Josep Vidal. Josep Vidal a YouTube i Facebook i Josep VCO a Instagram. Doncs convidem a tothom que et segueixi allà i també esperem a través de la ràdio doncs, a seguir parlant. Si tot va bé ja ens veurem aviat. Doncs gràcies i A vosaltres. que vagi moltes molt bé. gràcies. Adéu.